Benvolgut Xavier. A veure, WMI local. Vale, aquí tenim el doc, vale, explicant què és cada cosa. Wonderful, marvelous, marvelous. Molt bé, molt bé. Vale. Inventari Xavi. Estamos... Esto que me falta, Nico. Aquí l'anunciat. Aquí. Aquí el BAT, inventari Xavi. Primera línia per sobreescriure el que hi hagués des de 0, segona amb 2 ratlles per annexar, no? Perfecte. Va. 3. Pràctica multímetre. Aquí està l'anunciat del que és això. 2. Equipo desmontado. Ja us corregiré aquesta fitxa. Superbona feina, superben treballat. Ets crític però pencaire. Crític vol dir que vols ubicar-ho, vols estirar les coses però pencaire. Això ja no és una. Anem bé. Aleshores, aquí hi ha tots els xips, vale? Perfecte. Primer equipo desmontado. Molt bé. Perfecte. Només falta després integrar-ho o unificar-ho, suposadament en un PDF o en algun lloc, amb un índex perquè tinguis accés a tot des d'una central, que és el que li he dit a la companya. Calendari, netejar Chrome, doncs tot això ho podem integrar, no? Llavors tu agafes les línies d'un BAT, li enxufes allà i posats a que tingui ja un significat, doncs, i vulguis fer uns apunts més integrats, agafes i comenta'm com els torpes de Anaya, millors llibres que trobaràs per un neòfit. Què signifiquen, quina funció tenen cadascuna de les següents línies. Com si fos una guia per a principiants, simple i clara. Què fa? Força el tancament de tots els processos. Has de tenir el 2x, el temps aquest, i una motivació més enllà de tenir una direcció, no? Llavors és més fàcil que trobis el forat, que tampoc és tant, potser estem parlant d'una hora al dia, que puguis tu... Li treus el sexe, el que passa és que series una punyetera màquina si totes les hores que queden les dediques al sexe. Ets una bèstia. No, però són altres coses, entens? O sigui, li treus... Bueno, però li pots treure 15 minuts al sexe. No, ja anem malament. Ja no? Bueno, vale. Doncs no li traiem el sexe, li treus el te de les 5 li treus... Bueno, no ho sé. Vale, doncs això, vale? O quan jo m'enrotllo i faig altres coses, mentrestant tu adelantes i vas fent... Multitasking. Hòstia, s'ha acabat tot el sexe. Ni que estiguéssim declarant la guerra a Palestina, dona igual. Vull dir que llavors sí que seria greu, però per parlar de sexe. Vale. Aleshores,
Vale, doncs això és una miqueta, ho tens super ben organitzat, l'únic que li pots donar una volta de full.